No hi havia passat mai per aquí sobre. Hem d'anar per aquí. Sí. Pont de Vilomara. Aquí baix tenim el pont. No sé si l'haurem de travessar, em sembla que sí que l'hem de travessar. Sí, crec que sí. Crec que sí. Posem-nos per aquí al mig. És un contrallum, és molt bèstia. Posa't una mica cap allà. Pots vindre amb la teva bala? Ah, ja. Sí. Ja t'he agafat el fons. Ara ho tapes tu. Ho tapes sol. Ara estava fent una gravació, el que passa que te'ls treballo. Estem visitant el pont de Vilomara. El pont de Vilomara. Aquí, igual que el de Manresa, aquí he vingut a volar el dron jo. Aquí no hi estem mai, és la primera vegada que hi va. Sí, Hòstia, estan revestits de ceràmica. sí, de ceràmica vernissades. Sí. Rellinars a l'esquerra. Aquesta és casa Joana? Sí, però l'altra banda és més maco. És igual. És per veure. Es veu l'entrada principal. Sí, sí. Bueno, va. Anem tirant. Anem a donar la volta per aquí i passem per allà. Així filmes tot el rato. Aquestes finques, aquestes cases es veuen des de Rellinars. Des de Rellinars es veuen, sí. Sí. Aquí anem a canviar de camí. Estem a les fonts de Rellinars.
Jo volia fer bicicleta. Ara ho veurà. Això vaig fer jo. El paller de tot l'any. Fa por, quan veus dues ratlles, mires i estiu de blanc. Però bueno, estem molt a portar a casa. Ara va ser per molt que no arribéssim a dalt.